Que això aquí l'Argeta no m'agrada fer la punyeta. I tornaré la moreneta, ara que ja ha fet vacances. La tornaré a la muntanyeta. Bé, que l'he cuidat en terres de ponent. I ningú m'ha pagat tot el manteniment. No cobraré, sé que no cobraré, que no cobraré. Ya está grabando. Bueno, no sé si voy a la red, después filmaré. Que estica aquí, espera, agáfame. A ver, no, me llama Gafullo. Estica aquí porque he decidido finalmente de turnar la moneda. Me sembla que no la puc tenir. Ya sé que sí, la receta, això no ha quedat cap dubte. Però, bueno, sempre he estat aquí i ara estic aquí, a davall mateix de la Santa Cova, Hi ha una porteta aquí, trucaré, entraré i diré ho sento molt, ho sento molt, ho sento molt. La tornaré i espero que no truquin els mossos, Espero que no truquin. Se me veu amb la moreneta, La porto aquí, veus? Veus que la porto? I si veu, que la torno, Val? Apa, no tornaré a fer més, He de passar entre el boa, potser em mataré. Adéu. Ja marxé, Mia. He tornat a la morenita, va? He tornat perquè ho vaig prometre. Però no me marxo amb les mans buides. He trobat el grial, El grial. L'he trobat allà dalt en un forat. Ningú l'havia vist. I jo sí. Ves, però... És que sóc una nena de l'erra. Com ho llestes? Mira, però ho posaré aquí a la taula perquè ho puguis apreciar. Mira. Apa, el grial. Tots els cavallers templaris cabrejats com a mones quan veguin que els he robat el grial. Ui, mare de Déu, vindran darrere meu. Ui, els templaris. Ui, quina por. Com que el grial ningú el reclama, ves que collons me'l duc a casa. Que s'espavilen els templaris. Si tampoc eren de trobar-ho, ja s'ho faran. Jo me l'emporto.